Venia a esta escena de Lisió del certamen de investigación por Bernard Harker, siga el Mediterráneo, un mar de esperanzas, aproximación a las exportaciones marítimas desde Vinaròs a Valencia, embarcaciones, productos y comerciantes entre 1626 y 1650. Al abrir la plica, su autor resulta ser Roberto Blanes Andrés. I perquè consta, en lloc a Guillem, es firma el dia abans esmentat per Marc Albella, Elena Román, secretària, Sergio Urzaninqui, Francesc Rocamora i Arturo Oliver, president. Estimats i estimades amics i amigues de l'Associació Cultural Amics de Vinaròs, autoritats, les xiques del calendari, que com s'està anomenant contínuament, me sembla de dir-li-s'hablo, han estat precioses, han estat perfectes, i també a Paco Muñoz, que serà de l'Ibre, encara, i als amics en general que esteu tots així nosaltres. En primer lloc, vull donar-li les gràcies a tots vosaltres mitjançant la figura del vostre president, en Joan Lluís Pasqual, que com denomenen tant, també estic obligat a tant a dir d'alt. No pel premi que heu avaluat durant-nos, que també, sinó per la tasca que esteu portant endavant, la de recuperar la memòria de tota una ciutat tan important com Vinaròs. Una llavor que deuria trobar eco a tota l'arreu de la geografia valenciana, per arrelar-nos amb la nostra història, costums, mitjans, música, d'un llarg, etcètera. No hi ha dubte que tenim una targeta de presentació endeixada i endeixable. També vull agrair a la persona que em va incentivar a presentar-me a un esdeveniment d'este nivell. Un bon conegut de vosaltres, que a més l'acaba d'anomenar el senyor regidor, que és ni més ni menys que Sergio Urzaninqui. No vull deixar d'anomenar a Josep Martí Ferrando, cronologista del treball d'investigació presentat a este esdeveniment. Com bon amic, m'ha ficat per als núvols. Puc assegurar que no n'hi ha tant, quan el llegiu ho passeu ràpidament. Per tancar este capítol, tenc coneixements, donar-li les gràcies a la meva dona Maria José Bartuà, per confiar sempre en mi i, per últim, recordar a una mare que va faltar just quan vas donar per finalitzar la meva xicoteta contribució a la rica història dels vostres avantpassats. Parlar d'un treball és parlar d'una ciutat, Vinaròs, lligada als dos mitjans que l'envolten, el mar i les terres de l'interior, dos mons on Vinaròs jugarà el paper d'intermediari ficant-lo en contacte. Encara que el meu objectiu ha sigut mostrar les relacions comercials marítims entre dos surts del litoral valencià ballades pel Mediterrani, Vinaròs i València, un repte difícil i complex al qual ens hem acostat i hem sigut capaços d'esprèmer la documentació consultada donant una resposta satisfactòria pel segon quart de 600, sense deixar de reconèixer que encara queda un camí molt llarg i complex per investigar. La qual cosa ens donaria un panorama més pròxim al que ha d'haver de ser la realitat mercantil del moment. Al llarg del llibre es van destinant els tipus d'embarcació emprades, els homes emplaçats en les dues dàrcines mencionades, jugant uns el paper de remitents i els altres de destinataris, les desenes de productes tramitats o les institucions implicades en este món. Però, per finalitzar, em permetreu que us dediqui unes estrofes de la poesia Assumiràs la veu d'un poble, del meu paisà i conegut Vicent Andrés Estellés, que pensa que aquestes estrofes definixen perfectament la tasca de treball que esteu portant davant l'Associació Cultural Vinaròs. Bona nit, companys regidors, president de l'Associació Cultural Amics de Vinaròs, José Luis Pasqual, membres de la Junta Directiva, socis i públic assistent. És un plaer poder dirigir-me a tots vostès, però en aquest cas ho faig en nom del president de la Diputació de Castelló, Javier Molinet, el qual vol que, en primer lloc, els transmetin les seves disculpes per no poder assistir esta nit, i també vol que sigui sabedor tant l'Associació
com el certamen que avui s'ha celebrat, que tenen tot el recolzament i apoyo de la seva part. Dit això, i sent conscient de que la nit ha tingut molta, molt de contingut i ha sigut, jo crec que molt emotiva, doncs no és moment de fer-ho llarg. Jo m'agradaria ser breu, però en primer lloc m'agradaria donar la meva felicitació a totes i cadascuna de les dones que com tots els anys participen en el calendari de dones vinalcenques. Crec que és una de les formes més boniques que té aquesta associació per a fer un reconeixement a la tasca i el treball que desenvolupen les dones dins de la nostra societat. Però com no, una entitat, una associació és gran, és important en funció de la seva gent i, per supost, de la seva direcció, del seu president i de la seva junta directiva. Per a vosaltres, el meu reconeixement per la grandíssima, per la enorme tasca que veniu treballant. Per nosaltres, i després dedicaré unes quantes reflexions a la nostra vida, en definitiva. I quan a felicitacions, jo, en primer lloc, tinc que felicitar a les 12 encantadores dones. Agradecemos su participación y su presencia entre nosotros. La calidad y belleza de su trabajo es evidente. Felicitar al doctor Roberto Ubáñez, guanyador del 10º Premi d'Investigació Històrica José Manuel Cabral, i als seus periodistes el recolzament a la nostra societat i a les nostres notícies. A l'editorial Andinea, pel seu tradicional lot de llibres en què obsequia tots els assistents i per la seva incondicional ajuda. Al cantautor Paco Muñoz, que després de molts anys ja han aconseguit que estigui investigat entre nosaltres, i agrair-li la seva magnífica actuació. I esperem no despedir-nos de la seva presència en este any, sinó que continuï venint molts anys al nostre sopar. A la teva volta, poques paraules, perquè avui la veritat és que jo no voldria demanar res, i crec que no vaig a demanar res. Perquè a la fi som el món sap el que tenim, el que volem i el que ens agradaria tenir. Tots sabem el que hem fet i el que necessitaríem fer. Per cert, enguany, entre altres moltíssimes coses, Lluís a la façana de l'associació, gràcies a la col·laboració de la Regidoria d'Educació i de l'Escola d'Art, als que agraïm el seu suport, un magnífic escut de ceràmica del que estem molt satisfets. Quan arriba esta nit, pareix que siga una obligació entonar la lletania de queixes i gemecs, com si no haguera res més que reclamar ni assumptes de més importància que millorar en la municipalitat. La trista realitat és que els vinarossencs en general no ens queixem massa. No ens queixem massa de la falta d'atenció i respecte que es té pel nostre patrimoni, perquè no fer res per desenterrar les muralles antigues de la nostra ciutat és no apreciar-lo ni respectar-lo. Prestar-li poca atenció és mantindre tancat i sense posar en valor a disposició de ciutadans el nostre primitiu ajuntament medieval. Falta de respecte i atenció és no haver sigut capaços de dotar-nos d'un digne museu municipal. Qualsevol poblet del nostre entorn fa anys que en té tres. Pot ser aquell vergonyós precedent que vam sentar en el derriu del convent de Sant Francesc, a deshores i en alevosia, consentit per qui deuria defensar-ho, on estic encara penjant. O encara que no millor, quizás siga que el nostre poble i la nostra gent estiga perdent a poc aquell sentit de pertenència i d'orgull de ser vinarossenc que sempre mos acaren que ja. Prestar poca atenció al nostre patrimoni és consentir que per falta de dotar econòmicament el projecte de consolidació es derrumben parets del poblat ibèric per les últimes pluges. Prestar poca atenció i falta de respecte al nostre patrimoni és deixar que les parets de la Iglesia, que mos vam restaurar no fa massa, mos hagin degradat de tal manera que avui les pintures estiguin totalment degradades i irreconeixibles, perquè algú va fer mal el seu treball. 40 anys fa que l'Associació defensa el patrimoni del nostre poble. Ho hem demostrat en fets i no som dels que demanem que qualsevol rajoleta de la ermita o del carrer de les Ànimes siga intocable. Hem defensat sempre la idea de que el patrimoni es pot convertir en un instrument de riquea, d'empleament i d'educació. La societat té que assumir que la preservació del patrimoni no és un gasto, sinó una inversió. No sols és història, sinó que és un recurs de futur per a un turisme de qualitat.
per a goig i disfrut dels nostres successors i també, i per què no, per la pròpia dignitat, perquè no ens perteneix en exclusiva, és allà dels nostres fills i dels nostres nens. Per a nosaltres, com a norma, qualsevol actuació vinga d'on vinga dintre de la llei, respectuosa amb la història i amb l'estètica i que millore el realitzat fins ara, qualsevol actuació en aquest camí serà benvinguda.